suport econòmic a tots aquests obrers en vaga o a tots aquests casos d'abús de poder per part de la patronal. No? Llavors, jo diria que aquest és el que resumeix el MIL. No? Aquestes tres intencions són les que resumeixen una miqueta les intencions del MIL i la seva ideologia, ja us dic. Llavors, doncs, si ara agaféssim la història del MIL, anem a començar a partir de quan el senyor Puigcentí intervé directament, que és l'any 72, quan ja hi participa en la primera acció, diguem, armada. D'acord? Ell normalment era el xòfer del vehicle, deixaven el cotxe davant de la porta d'un banc. Llavors, aquí tinc el Mataró, a la Caixa Laietana, una Caixa Laietana és on es fa el seu primer, on s'estrena, diguem, dins de l'organització. D'acord? Ell és el xòfer, ell està esperant a fora i té dues funcions. D'una banda, vigilar que la policia no s'acosti pel banc i, en segon lloc, facilitar la fugida al seu. Què és el que succeeix fàcilment? Ja, dos dels companys del Salvador, tres companys del Salvador entren en un banc a fer la seva feina, però són una miqueta així, la seva acció armada, mentre ella està fora. Mentre ella està fora, veu que la policia s'acosta. Clarament, detecta que dos policies s'acosten cap al banc. Llavors ell intenta avisar els companys amb els nervis de la situació, sense voler, disparen i fereixen greument el comptable d'un banc, i llavors han de sortir de la porta del banc a cop de tret, a cop de pistola. Llavors s'inicia un tiroteig amb la policia que s'acaba gasolent quan arriben al cotxe i marxa. El problema, que aquest cotxe estava a nom d'un d'ells i la policia fins al matí. Havia tingut un mes i mig de malaltia, era el que tenia atacs d'epilèpsia, i van acordar entre ells que el Xavi baixaria a buscar-nos a la porteria. Però clar, com que van detenir amb el Pons Llobet i van detenir amb l'Oriol, els van torturar i van saber que hi havia aquesta cita. Perquè el tercer atracament que van fer, el primer que van fer seriós, va ser el 15 de setembre del 72, a la Caixa d'Estalvi de la Santa Quirra, a Vall de la Cerdanya, perquè la família Soler-Sugranyes havien estiuejat sempre a Bellver de la Cerdanya. Llavors, quan es van autodissoldre el mes d'agost, aquest parell de brillants, els dos Soler-Sugranyes, el Jordi, que estava com una cabra, i l'Oriol, decideixen, per fer calés, tornar a atracar al mateix banc, a la mateixa caixa al cap d'un any. Llavors podem dir que aquesta banca del Mil només li interessen els calés, podem dir això? Sí. Anaven a buscar calés perquè no tenien, ja s'havia acabat el Mil. El Mil es va autodissoldre a últims del mes d'agost. Es van reunir tot el mes d'agost del 73 a Toulouse, van reconèixer que s'havien equivocat, que evidentment que els obrers no volien diners tacats de sang, perquè s'autofinanciaven els obrers. Tu ho has explicat molt bé, perquè amb els diners que agafaven, ells la meitat el deixaven pels obrers en lluita, al marge de Comissions Obreres, i es quedava una altra part per ells per autofinanciar. I havia de l'obrir, perquè l'entreguessin. Val demanar. Llavors, 48 hores, amb la medalla, que va ser... I que hi ha un informe sobre els forats de bala, i diuen que hi ha un afegitor escrit a màquina sobre els propis metges forenses. Sí, tinc tot. Sí, llavors, jo sé que... Però un moment ho vas a més, per si no... Sí, doncs, ja tinc tot, ho sé. Llavors, sí... Les altres bales, que eren? Les altres bales podia ser del partit o eren de la mateixa... Quines bales? Les que no estan provades, les que no... Les que es van perdre? Sí, bueno... Les que... Home, el mort del mort. Les que no es van perdre, les que són les que van perdre. Les que tenien mort. Sí, les que... No s'han trobat mai. A la policia... Qui se sospita que podia haver tirat aquestes bales? Els policies. Els policies. Veieu que, com deia, és una farsa en tota regla. Segurament el senyor Angua es va morir pel foc creuat dels seus propis companys, o que s'hagués assassinat directament per algun company, o quina personal. Estaven allà, en un espai tan petit, van tirar a un metre. Clar, però mai sabrem, darrerament, mai sabrem exactament què va passar, ni tan sols amb les tècniques actuals d'informàtica, de trajectòria balística. El que està clar és que els números canten, com diu aquest senyor. Vull dir, si hi ha quatre bales disparades i el policia porta sis al cos, si Blanco i un botella, que diria aquell, no? Totalment d'acord, sí. Llavors, aquest és el punt clau on la defensa de l'Oriol Arau, que serà l'advocat i amic del Salvador Puigcentí, que també a la puta pel·lícula el deixen molt bé i tal, ho passarà molt malament perquè s'ho portarà al terreny personal. L'Oriol Arau s'agafarà aquest fet, aquesta inconsistència de les proves, contínuament per intentar que arribi l'indult, perquè com bé dius, el que li fan no és un judici, és un juici sumaríssim, un consell de guerra, i a partir d'aquí simplement és una agonia que s'allarga, i entremig d'això, com dèiem, hi ha l'atemptat en Carrero Blanco. L'atemptat en Carrero Blanco. Carrero Blanco era la figura que havia de ser la continuació del règim, el escogido por el caudillo, i clar, quan la ETA fa volar uns quants pisos pel damunt, clar, la banda immobilista del règim, el búnquer, es posa molt nerviosa i torna a agafar poder, poder que havia anat perdent en favor dels tecnòcrates i d'aquesta gent de l'Opus Dei. Doncs aquesta taladura torna, no?, torna a posar-se al davant i demanant sang claríssimament. I en aquest context tindrem més endavant l'execució del Puigcentí. És un tema controvers, ja us ho dic ara. De fet, com
deia al principi, inclús moltes vegades s'ha intentat segrestar la idea d'aquest Puig Antic com a lluitador per la democràcia. No era així. I com que no era així, i la prova que no era així és que ningú va moure un dit, excepte els seus advocats, que van trucar fins i tot al canceller alemany, el Willy Brandt, i van trucar al Papa, o sigui, l'Arau i el seu bufet, aquesta gent sí que van moure. Mentre que la societat civil no, i per això l'Església no va tenir cap problema en executar-lo, perquè sabien que era una mort quasi legal, no? No passava nada, total, no hi ha nadie que se mueva. Llavors, coses a destacar una miqueta, abans de posar el documental, que veurem ara, és d'una banda això, no? Que en Puig Antic és l'última víctima del garrot vil com a mètode de tortura en aquest país, no l'última víctima del franquisme, els professors de Burgos vindran després, però aquests seran afusellats. L'última víctima per garrot és en Salvador Puig Antic. Jo, si voleu, us estalvio el que és l'explicació de com es produeix la mort per garrot, però és que és una mort atroç, és una mort molt dura, és molt violenta. És un regal de Fernando VII a l'Espanya del segle XIX perquè ho trobava més civilitzat que l'orca. Perquè va aguantar, va agonitzar durant 20 minuts i l'única frase d'Albert Hugo va ser a veces pasa. Se les executava públicament, entrant a l'exèrcit a un sol passo doble i coses així, vull dir, coses imponents, no? I hi havia un guarda d'un butxí, que era el document de Mentes, que era el que va fer, i que ho dic perquè és que jo aquest matí estava repassant el tema del Rull, i no sé per què cobrava, no sé si en l'any 1908, penso que cobrava 14 pessetes diàries i 100 pessetes van executar algú. Dic literalment per les germanes, val? No, les van deixar i elles comenten que l'últim que van veure va ser tots els militars presents vestits de gala com assistint a una festa. Ells anaven amb totes les ganes d'anem a recrear-se en aquest espectacle. I després tenen la mala fe de preguntar-los a les germanes ¿dónde lo enterramos? I surt aquella frase tan famosa de la germana que li diu ustedes lo matan, ustedes lo entierran. Vull dir, és una escena que a la pel·lícula arriba a agafar tintes grotescos. A més, els plànols són molt determinats. De fet, en Salvador, durant tota la seva etapa al mil i després en l'empresonament, ell no va mostrar empenediment en cap moment. Sí que sentia la mort del policia, com pot sentir la mort d'una persona, però ideològicament no s'empenedeix. És més, jo crec que mai flaqueja. Només hi ha un instant en què flaqueja, que és quan veu el garrot. I qui no flaquejaria, eh? I es comenta que va expressar aquella frase, no? De quina putada. Això sí que és una putada. De fet, uns minuts abans li van preguntar quina seria la seva última voluntat i ell va dir, quiero saber cómo me mataréis. No li van contestar, se'l van endur fins a la sala de pecateria i quan ell ho va veure va exclamar aquesta